Grand. Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport, el de la prèvia d'este cap de setmana. Un cap de setmana que pot ser pràcticament històric perquè es poden aconseguir o de forma matemàtica o de forma virtual grans objectius per a esta temporada 2021-2022 amb un club de futbol Gandia que pot pràcticament certificar la seva presència en el play-off d'ascens, amb un juvenil que, del que avui parlarem, que també pot dir que és campió de Lliga i lluitar per eixe ascens a categoria nacional, o amb l'Units pel Bàsquet Gandia que podria posar peu i mig en la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Tot això ho comentem així, en Fem Esport. Comencem. I arrenquem comentant el que pot fer este cap de setmana el club de futbol Gandia, perquè, com dèiem, pot ser virtual ja equip pràcticament matemàtic, amb presència en aquest play-off d'ascens a la competició, a la tercera divisió, a la competició nacional, perquè este cap de setmana es juga la jornada número 25. Per tant, tan sols quedaran 5 partits en el que resta de temporada. Les matemàtiques manen, ara comentarem segons el que queda en la classificació, però les matemàtiques manen. Este cap de setmana juga front a la Nucía, que és el tercer classificat en la taula classificatòria del grup quart de regional preferent, i els d'Adrià Fernández, en el cas de guanyar, es posarien a 14 punts de la Nucía. Recordem, tercer classificat del grup quart de preferent, quedant tan sols 15 punts en el que resta de temporada. Per tant, podríem dir que de guanyar este cap de setmana, el club de futbol Gandia tindria la seva presència, no matemàtica, però sí virtual, assegurada en eixe play-off d'ascens a tercera divisió. Un play-off d'ascens que, recorden, es jugarà en el mes de juny i que tindrà dos fases. Una primera fase on es jugaran les semifinals, anada i tornada, en el camp del rival i en el camp propi. I en el cas de passar, es jugaria la final a un únic partit, a 90 minuts claus, en camp neutral, entre els equips que lluiten en estar la temporada que ve en tercera divisió. Per això serà en juny. Parlem del que ocorrerà este cap de setmana i, per tant, demà a les 6 de la vesprada, en el Camilo Cano, el club de futbol Gandia es juga moltes opcions, com dèiem, d'estar en eixe play-off d'ascens a tercera divisió i també, per què no, de tindre més opcions encara de ser campió de Lliga en el grup quart. Un campió de Lliga que, a més, li valdria per a molt perquè s'enfrontaria a rivals, diguem, de menor entitat de la resta de grups, de la resta dels 4 grups de regional preferent. Són 5 grups els que hi ha en esta categoria i s'enfrontaria als segons classificats dels altres grups de regional preferent. Per tant, és un partit molt difícil perquè la Nucía està en un estat de forma espectacular, guanyant 5 partits i empatant tan sols un de les últimes 6 jornades. Per tant, està en un estat de forma espectacular, és tercer classificat i continua somiant en estar en aquest play-off d'ascens també a tercera. Per tant, partit molt complicat per als d'Adrià Fernández. Això pel que fa al club de futbol Gandia. Però és que el Tavernes, la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, també té un cap de setmana molt important. Està a 5 punts del segon classificat, que este cap de setmana s'enfronta al Dénia, partit directe entre Ontinyent i Dénia el diumenge, i demà a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller, la Unió Esportiva Tavernes d'Edu Revert i Nacho Soler s'enfronten al Xàbia. De guanyar es posarien a tan sols 2 punts del segon i, per tant, el somni també d'estar entre els dos equips que lluiten per l'ascens a tercera continuaria molt intacte i en el sentiment de tots els ballers que de segur estaran per aconseguir esta gran fita que és l'objectiu de lluitar per l'ascens a tercera divisió. Per tant, demà a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller, Unió Esportiva Tavernes contra Xàbia. I per la part baixa de la taula classificatòria, el Club Esportiu La Font té un partit directe. En vocabulari tenístic podríem dir que té un match ball en el partit que enfrontarà demà en la plana a les 5 de la vesprada demà dissabte al Atlético Benidorm, que és el penúltim classificat en la taula classificatòria. Per tant, partit front a un rival directíssim, com dèiem, eixe match ball, que la directiva del Club Esportiu La Font sap de la importància del partit i el que ha fet és fer una jornada de portes obertes, una jornada de l'aficionat en la plana demà.
tots els que vagin a veure el partit entre el Club Esportiu La Font i l'Atleti Benidorm de demà a les 5 de la vesprada tindran les portes obertes i l'entrada completament gratuïta per a animar a un equip que, recordem, necessita i moltíssim dels punts per aconseguir lluitar per eixa permanència en regional preferent una temporada menys, o almenys una temporada més. Esperem que siguin moltíssimes més. Estos són els horaris de tots els partits del grup quart de regional preferent. Ahí tenen els horaris dels equips del regional preferent en el grup quart, com deien, Tavernes i Xàbia, demà a les 5, al igual que el Contestano Calp, partit important pel de vindre també de la zona baixa de la taula, ja que el Contestano és un rival directe de La Font. Precisament La Font jugarà front al Benidorm demà també a les 5, i a les 6, com dèiem, en el Camilo Cano, el Club de Futbol Gandia s'enfrontarà a la Nucía. I el diumenge, partits relacionats amb coses que li poden passar als nostres: el Sueca Racing Benidorm, un Racing de Benidorm que va quart i per tant també està lluitant junt al Tavernes per estar en segona posició. Racing d'Algemesí, colista del grup quart, s'enfronta al Muro el diumenge a les 12 del migdia, i ja de vesprada el Pedreguer, que és el directe perseguidor de La Font, es desplaça fins a la Solana per enfrontar-se a l'Olleria el diumenge a les 5 de la vesprada. I en eixe encontre de rivals directes de la zona alta de la taula, el diumenge a les 5 en el Diego Mena Cuesta, el Dénia rep a l'Ontinyent. Possiblement el millor que podria passar seria o una derrota de l'Ontinyent per al Tavernes o el Gandia, o també un empat afavoriria sobretot a l'equip Bayer. Ahí tenen els horaris de regional preferent. Analitzem ja els partits també de primera i de segona regional en els equips de la nostra comarca. En el grup 7 de primera regional tenim una jornada també molt intensa per als nostres. Ahí veuen, el Polop rebrà demà a les 4 a l'Altea, el Benissa jugarà front al Bellreguard demà també en el camp de la Costa, front al Bellreguard, com deia, a les 5 i mitja de la vesprada, i ja la majoria de partits es desplacen al diumenge. Pego Cullera, a les 5, el Xeraco en eixa intentona de mantenir de la categoria, rebrà un dels equips més complicats de la categoria en el municipal de Xeraco el diumenge a les 5 i mitja de la vesprada, el Gorgos, derbi comarcal i a més importantíssim en el Morer entre la Unió Esportiva Oliva i la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp. Partit molt important, sobretot per als grauers, en l'objectiu de deixar la zona baixa de la taula i intentar tornar a la zona de la permanència. Ja la resta de partits, també a les 6 i quart del diumenge, el Deimús visitarà el camp de l'Alfàs del Pi i el Benitatxell rebrà en el camp municipal de La Font, en Benitatxell, al Racing Rafael Cofer, un equip, el de Tatín, que intenta oblidar-se de la zona mitja de la taula, intentar pujar posicions també per què no somiar en el que resta de partits en lluitar per l'ascens a preferent. Això en primera regional, però en el grup 11 de segona regional tenen ahir els partits d'este cap de setmana. Beniapa Benirredrà demà a les 4, Cullera front a l'Ondarense a la mateixa hora, i ja a les 6 el Almoines que rebrà el Beniarbeig, el Joventut de Pedreguer front al Conde de l'Alqueria de la Comtesa, i Ugent que es desplaçarà fins a Ròtova a les 6 i mitja de la vesprada, i l'Atleti La Vall front al Piles en el municipal de Tavernes dissabte a les 7 i quart. I el diumenge el Safor rebrà en l'Oliva Nova Golf al Villalonga a les 11 del matí del diumenge, i el Berger jugarà front a l'Orba. Fer una xicoteta menció, i és que entre els equips que descansen este cap de setmana, com és el Real de Gandia, el diumenge a partir de les 11 del matí el Juan Peiró tindrà la presentació de tots els equips del Real de Gandia Club de Futbol, tant és de futbol com el del vòlei, com els equips de running. Aquesta multisecció que té el Real de Gandia serà el diumenge a partir de les 11 del matí en el Juan Peiró. I demà mateix també l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia té un partit importantíssim. Podríem dir que és el partit de l'any per al conjunt Gandia, per el que fa a les opcions a estar en eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Demà, a les 7 i mitja de la vesprada, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, els d'Alejandro Mesa reben el nou bàsquet Paterna. Bèstia negra, podríem dir, de l'equip gandià, perquè encara no saben el que és guanyar front al Paterna per part de l'Units pel Bàsquet Gandia. De guanyar demà, l'Units pel Bàsquet tindria peu i mig en la fase d'ascens a la Lliga Le Plata,
I en el cas de trobar-se amb una derrota, es complicaria, no moltíssim, però sí que és de veres, que perdria el lideratge i a més faria, segons la resta de resultats, que els altres equips entraren també i tingueren més opcions d'estar entre els tres equips que lluitaran per l'ascens a la Lliga LEP Plata. Per tant, partit importantíssim, el de demà, recorden, a les 7:30 en el pavelló, entre l'Àngel Vision, Units pel Bàsquet Gandia i el Nou Bàsquet Paterna. I esta matí s'ha presentat en roda de premsa una prova que tindrà lloc este proper diumenge de ciclisme. És la marxa internacional Ale Cycling en la seua 6ª edició, una prova organitzada pel Club Escapada, on Rubén Donet, ja saben, l'olímpic Rubén Donet és el gran representant d'este conjunt de ciclisme. És una prova que tindrà lloc el proper diumenge, a partir de les 8 del matí, amb eixida en el carrer Legionario Bernabéu, al costat del pavelló municipal del Raval, i on es reuniran al voltant de 1.000 ciclistes de tota Espanya i també internacionals, venen de França, Portugal o Anglaterra, entre altres, i on, com dèiem, 1.000 ciclistes participaran en esta marxa ciclista cicloturista, 6ª edició de la marxa, que té com a gran valedor a la Federació Internacional de Ciclisme, a la UCI, sent la primera de la Comunitat Valenciana en tindre este segell de representació per part de la UCI, de la Federació Internacional de Ciclisme. Anem a sentir, si els sembla, a la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia anunciar esta marxa cicloturista del diumenge i també al representant del Club Escapada, a Rubén Donet. Enguany tornem a reprendre en el circuit una pujada de la Llacuna, per on ja va passar la Volta Ciclista a Espanya aquest estiu, i se pujaran 4 ports que faran completar els 120 km de recorregut. El que és la eixida i l'arribada de la prova, enguany estarà dins de Gandia, en la zona del Raval, en el carrer Legionario Bernabéu, al costat del pavelló del Raval. Així també, pues, en la zona del pàrquing que hi ha al costat, pues, estarà tot el muntatge de cara als corredors, perquè quan arriben, pues, tinguem també una zona d'avituallament on es donarà també un dinar per part de la pròpia organització. És una marxa cicloturista registrada en el calendari UCI. Ja fa 4 anys que estem registrats en la Federació Internacional. Vam ser la primera de la Comunitat Valenciana en tindre aquesta categoria. I com bé hem dit, els 1.000 participants inscrits tindran l'eixida en 2 onades. La primera serà a les 8, per a fer la prova una mitja d'entre 22 i 28 km per hora, i la segona onada serà per a fer-la entre 29 i 34 km per hora. I tanquem ja este programa del divendres del Fem Esport recordant-los que el diumenge hi ha un moment també que podria ser històric per al Club de Futbol Gandia en el seu equip juvenil, i és que de perdre demà a l'Oliva en esta regional preferent juvenil i guanyar el diumenge el Club de Futbol Gandia, el conjunt blanquiblau es proclamaria campió de Lliga i tindria més opcions encara d'estar la pròxima temporada en categoria nacional. Per tant, esperem esta victòria del conjunt blanquiblau i que mantinga intactes les opcions d'ascens a categoria nacional per a un juvenil que este any encara no sap el que és perdre. Té el casiller de derrotes a 0 en una temporada pràcticament immaculada per als de Fran Martínez i Òscar Vidal. Amb això ens despedim. Nosaltres tornem el dilluns amb més esport, així a Fem Esport. Recorden que poden seguir tota l'actualitat esportiva a les nostres xarxes socials, en Facebook, en la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, o en Twitter, en el compte @deportesgandia. Una forta abraçada, disfruten del cap de setmana i ens vegem el dilluns.